maternal de Sara Llorens. 1. La filla, l'enllitada, sent que la sang li torna a pujar cap a la gorja i que tot fent camí li va produint aquelles esglaiadores notes de sempre. Talment li sembla que cada gota que em puja vagi arpejant en encongit instrument de canyes la única harmonia existent entre el seu cos i el seu esperit, la de dessagir-se l'un de l'altre, així, de mica en mica almenys. De gota en gota li va pujant, i ja se sent una bona pila al capdamunt, a l'entrada de la boca, i li pessigolleja, i empeny per a sortir i donar pas a l'endarrerida. Per què no estossega? Tot seguit trauria la glopada i prou. Un tros més de cos separat de l'esperit. No és això el que es desitja més de 100 cops al dia? Més no vol estossegar, no estossegarà. Sap que el ser que la contempla, cada estossec seu, cada esquitx vermellenc que li tenyeixi el llavi, li suposa un esqueix més al cor. I tants que ja n'hi són fets, pensa. Noves gotes li han anat pujant i ja no poden enquibir-se. Ella ha clos les dents, ha apuntalat la llengua al paladar i resisteix. La sang apilotada amenaça trencar-li algun teixit del voltant si no li franqueja pas. Gairebé no respira perquè en aquests moments l'aire li és enemic. Però ja no pot aguantar, no té prou resistència. La llengua se li somou, la sang ja li entra a la boca. Més, no i no, se diu, no estossegaré. Un esforç suprem i avall, tot el grumoll cap al ventrell. Li esdevé el pensament de que no la podrà pair, de que se li consumirà dins i li cremarà les entranyes. I bé, no val més la podridura del meu cos que el patir que faria la mare? La dona, boia asseguda als peus del llit, no ha vist la cara d'angúnies de la noia, perquè també rumia, si bé en altre sentit. Una flor de l'empaperat del quarto, convencional, anèmica, era la que bona pila d'estona feia ja, ves qui ho hauria dit, rebia la mirada de la mare. Però, quina mirada, bon Déu! Vana, sense objecte, dirigida sense fixar, a tall de clau despuntat que no travessa res. Ella, la dona, tan gelosa de la pròpia honradesa, que allà en son dins li havia aixecat una capella més gran i més idealitzada que la que anava a pregar per la salut de la filla. Ella, que tota la vida n'havia alardejat amb noble orgull de posseir aquesta virtut en el grau. Ella, haver-se de trobar en aquesta casa de mal nom i no poder-se'n moure mal que li pesés. Quin dolor! Havien anat així les coses. Amenaçades ella i filla, per l'amo del quarto que habitaven, un quartot batejat rombosament amb el nom de quarta porta del pis quint, de 100 gegades per l'ull de l'escala si no pagaven els 2 mesos que devien, atacada la noia greument d'una malaltia, senyora, com deia la pobra mare, que tenia més boques per engolir-se diners que les que el rei podria omplir, i a punt de ser amb 2 escanyades per la misèria més espantable, varen arribar-los, per conducta de porteres, veus de que una bona senyora, que tenia el desig de no deixar mai el pis sol, recolliria una família de 2 persones mentre ne rebés informes nets. Santa Senyora, ens ha caigut expressament del cel, deien mare i filla, que ben estutjades de les condicions exigides, varen poder ser admeses per la demandant i prendre possessió d'un quarto d'un segon pis ben airejat, ple de llum i fins regularment decorat. A dir veritat, quan la bona senyora caiguda del cel va veure entrar la noia, única vegada en què li va posar els ulls damunt,
va arrufar el nas a l'empenta de quelcom temerós que li va pessigollejar per dins. La noia estava tan passada, però, dirigint una mirada a la llargària del corredor cap als davants de la casa on tenia les seves habitacions, degué apuntalar-se en el pensament de que, tancant bé sempre la porta del mig, quedava prou isolada, ja que va tornar a naturalitzar el rostre, demostrant amb un moviment de cap resignatiu el fi d'una ràpida lluita interna. A la primera nit, ja la dona va somniar que la filla se li havia posat bona. I a la noia també se li va aclarir per un moment el tupiment del pessimisme que se li estava declarant ja company inseparable. I com li pagarien a aquella bona senyora el bé que els hi hauria proporcionat? Però els motius d'alegria també es desfan com bombolles d'aigua de pluja rebenta. Saluts tornats de mala gana en l'escala, mirades de reny dels del veïnat, xius-xius misteriosos dels porters al passar-li's pel davant. Tot això que la senyora Maria ho havia rebut el primer dia com a mostra d'indiferència d'algun tant se me'n dona mandrós i com deslligament mal dissimulat de saques de tafaneria, va produir-li al cap d'un temps una sospita dolorosa. Però, fillets, si tot hi ajudava, què significaven aquelles estaries fora de casa de la bona senyora? Sortia allà a les 10 del matí i si l'haguessin necessitada abans de les 2 o 3 de la matinada, ja podien anar a cridar ous a vendre, ja. A la pobra senyora Maria li tocava anar-la a obrir, donant-li l'únic salut del dia, perquè si no era pas de llisquentes ni a l'anar-se'n la podia pas llambregar. Els saluts de mala gana i les mirades de reny i els xius-xius misteriosos se multiplicaven desvergonyidament. Cada un queia sobre el cor de la bona dona com gota d'oli bullent damunt de llaga viva, i els dubtes creixien, fins que el temps, com sempre, els va solucionar. 4 paraules d'una senyora del primer pis, 4 paraules dites en plena escala i amb veu prou alta per a que les sentís la senyora Maria, que venia de cal apotecari. 4 caritatives paraules. Deu ser una bona peça com la seva mestressa. Varen amoltallar-li el cap, traient-li de cop, amb brusquedat barroera, la ignorància que respecte a la bona senyora caiguda del cel s'havia esforçat en tenir al parlar amb si mateixa, per ofegar el crit del seu bon criteri que li prevenia la veritat de tot allò misteriós. Què fer? Res, sinó seguir com fins a llavores. Quin altre remei quedava? Per sobre del pes desesperant d'una casa com aquella, per sobre de la impressió consumidora que li produïa aquell terra, aquelles parets, aquell ambient, per sobre del crit allargat, horripilant, atlàntid de la seva dignitat de dona honrada, hi havia la salut de la filla. A on anar sortint d'allà? Al mig del carrer, de primer antuvi, a un cau podrit després, i després, no gaire més tard, al cementiri. No, tinc l'obligació de salvar la noia, salvar-la. Però, Déu meu, no és perdre-la, deixar-la en aquesta casa. Senyor, senyor, quin mal nom se me li espera. Però la necessitat del present s'imposava, i sense atendre el present no es podia esperançar l'esdevenir. I amb les còntiques reblincades d'ànima va imposar-se serenitat. I va entrar al quarto a donar medecina a la noia, les carns de la qual anaven fonent-se desesperadament en el xuclador de la malaltia. Les hores i els dies anaren passant sense esborrar ni un clap de l'esgarrifós pensament en la pensa de la desolada mare. Al contrari, si tot empitjorava per a ella, la llengua del veïnat
era ja el desbotament d'una resclosa enverinada. La bona senyora ja no venia sola a la nit, i a la idea d'un esdevenidor temporal deshonrós de la noia, que anava desmillorant-se amb rapidesa espantable, encara que la mare no se'n donés prou compte, s'hi afegia la d'un turment més íntim, més esverador. A l'arribar a l'eternitat, li retrauria el Déu de la puresa els dies passats en aquest femer? Sí, li feia cridassos la seva consciència, i entre remordiments consumidors veia la cara irada del senyor justicier. Després, una paraula. Després, l'infern. I tot el que la voltava l'esborronava sinistrament. Sens dubte que el mal esperit allargassava ses alotes de sutge, d'un cap a l'altre del pis, i que tenia ja els arpiots ben amanits, un damunt ella i l'altre damunt de la noia. La consciència seguia produint-li esgarrifances de gel, d'horror. I per què la perdo jo, l'ànima de la noia? Per la salut del cos. Vergonya! Això és estimació a una filla? Per fi, entre nuvolades ferèstegues del cervell i masegament del cor i retorçades ferotges de la voluntat, va prometre Jesús que sortiria d'allà, costés el que costés. I va fer la decisió de buscar-se tot seguit altre hostatge. Això rumiava, mig asseguda als peus del llit de la filla, amb la vista petrificada damunt de la flor de l'empaperat. Aquella flor de què parlàvem, anèmica per convencionalisme decoratiu i per convencionalisme econòmic. 2. Quant costa trobar hostatge decent tenint malalts i misèria? Els passos que va fer la senyora Maria varen ésser com fets en camí d'aigua. La inutilitat els hi va anar borrant, un per un. Cert és que li quedava una porta per a trucar, l'hospital, però per a ella, que no s'havia sapigut desprendre dels miraments peculiars al relatiu benestar que poc temps feia li havia fet encara la darrera encaixada, l'hospital era com una fantasma tufosa de pobrissalla, que s'engolia els malalts, fent cas omís dels membres de llurs famílies, que ja es cuidava de tenir ben allunyats. Què fer? La casa aquella ja arribava a fer-se-li desesperant. En tota la llargada de les nits de vella, era precís no deixar la noia un moment, doncs s'ofegava i demanava que li donguessin aire. Qualsevol soroll li semblava un moviment del mal esperit que vagava d'ací enllà com ver amo de tot el que hi havia dins aquelles parets. El cap, enfeblit, li feia pampalluguejar en tots els racons ombres ennegrides que li feien donar un salt al cor i senyar-se amb tota devoció. I pel damunt de tot això, la maledicció de l'Etern, que ja sentia com pes de cadena infinita damunt de son cap que li anava en roda de tant en tant, de ses cames que no li volien arrossegar-la, de tot son cos que sentia defallit, macat, com colpejat per sorriaques infernals. «Perdó», va murmurejar en un d'aquests moments crítics per a desfogar-se. I amb valentia suprema, amb devoció de nautre que afegir: «Li vull salvar l'ànima, senyor, anirà a l'hospital», al mateix temps que en sortia de la gorja de la filla. «Aire!» I la dona va córrer a agotar totes ses forces remoguent un vano, pensit de tant de servir, i encaixant altre coixí al piló que ja en tenia la jove sota el cap. 3. Bon Déu, ja se li havien enduda, però no a l'hospital, sinó al cementiri. Passat el primer període de dolor extrem, en el cap de la pobra mare s'hi va fer una claror. I va pensar que era hora de sortir de la casa on havia passat tan ferèstegues angúnies i on sa dignitat i consciència
i patien cada dia més. Encara va recollir 4 escorrialles de roba que li havien quedat fora del paquet que dies tenia arreglat. Encara es va tornar a agenollar vora del lloc on havia clocat els ulls la filla estimada. Encara va tornar a dir: «Jo t'hi veig a la glòria. Oh, Senyor, que heu acceptat el sacrifici que feia de portar-la a l'hospital». Ja travessava la porta del quarto que no havia de tornar a veure. Ja es trobava el vell baterell de l'aire que corria acanalat pel corredor, quan no sé pas per quina associació d'impressions, per quina excitació de cervell cansat, va passar, amb la frescor i puresa de l'aire remogut, per sos ulls la imatge vivent de sa Pilar. «Filla!», va clamar amb crit d'ànima, mentre el cos se feia endavant i el paquet de roba li queia plomat a terra i els braços s'allargaven per estrènyer instintivament la visió. Sols un xec sord, de cos caigut desequilibradament damunt de l'enrajolat, va ressonar seguidament pel pis desert. I al tornar-li a raonar la pensa, aturada per aquell desequilibri, va creure de tot cor la bona dona que allò era senyal de que la noia no havia pas pogut aconseguir el cel, que son ànima estava aturada allà dins mateix, entre les urpes del mal esperit, que Déu exigia un sacrifici més gros per a purificar-la. Però, Déu meu, quin era el sacrifici més gros que encara podia fer per a salvar la filla? I rumiava. Sobtadament se li va iniciar. Quedar-se a la casa. A on podia patir més ella, la honrada per excel·lència, sinó en aquell podrimener? Però, i aquells fiblons del veïnat, i el dir del món, i la seva mateixa noblesa, quin suplici, rei del cel! Un dubte, 2 dubtes, cert de falliment, però, i l'ànima de la noia? No valia més que totes les trepitjades? Esclar que sí. I resolta, mig coixejant, va tornar a entrar al quarto dient-se: «Me quedo i netejaré aquesta casa. Amb temps i paciència em faré meva la senyora. Déu meu, ajudeu-me!» I volgueu la noia. Heu escoltat Maternal, de Sara Llorens.